La quarta onada de la Covid-19 ha continuat colpejant l'UMI de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, tot i que les dades han estat millors respecte a la segona i tercera onada. La quarta va arribar el 4 d'abril i el 9 de maig es va arribar al pic màxim de 16 persones ingressades. L'UMI, abans del març del 2020, estava preparada per a 8 pacients i durant la pandèmia s'ha arribat al rècord de 25 ingressats en diagnòstic Covid. Ara hi ha 13 persones i la tendència ja va a la baixa. Hem estat uns dies bastant apretats, bastant justos, i ara des d'aproximadament fa una setmana que el número d'ingressos han baixat i estem començant a donar alguna alta. Això és una gran càrrega assistencial, perquè nosaltres hem de tindre clar que la unitat està dotada per a 8 malalts, no? O sigui que l'esforç que ha tingut que fer el sistema sanitari i els professionals per a donar resposta a aquest increment, doncs és important, ha sigut molt important. Durant aquesta quarta onada hi ha hagut una proporció major de persones ingressades a medicina intensiva respecte a les altres onades de la Covid. La segona onada va acumular gairebé 5.000 positius i la tercera 4.500. Durant aquestes onades es va assolir el límit a la UMI de 25 pacients. Durant la quarta onada estan diagnosticats de moment 800 casos de Covid-19, cosa que ha suposat un màxim de 16 pacients a medicina intensiva. Els experts creuen que es pot deure a l'arribada de la variant britànica, ja que també han canviat altres aspectes. Pot ser que això implica, probablement estigui relacionat amb la variant, que si és la variant britànica, que és la que actualment domina i que sí que és més agressiva, però això fet amb el fet de que la gent és més jove i té menys patologia associada, però això fa que la... no ha impedit que els malalts vagin millor. També la vacunació ha fet baixar la mitjana d'edat, ja que en les onades anteriors es trobava per sobre dels 60 i ara ha baixat a una mitjana de 55, una franja que fa pocs dies encara no estava vacunada. Una altra diferència, la mortalitat ha baixat 17 punts durant aquesta quarta onada. Abans era d'un 22% i ara d'un 5. Els professionals es veuen esperançats amb la vacunació i esperen una millora en les properes setmanes. Tot i això, creuen que la desescalada està anant massa ràpid. Malgrat tot, els que han viscut la pandèmia a primera línia agraeixen a la població tot l'esforç fet durant aquests mesos. Hem de destacar que la gran majoria de la població ha fet les coses molt ben fetes. La gent se vacuna, la gran majoria, la gent ha complit, s'ha quedat a casa, s'ha confinat. O sigui que tot el que han fet els professionals sanitaris, que han fet els investigadors, que han fet els científics, tot el que ha fet el sistema de salut, sense la col·laboració de la societat, ha sigut impossible. Passa'm una toallita.